La meva feina és bastant complicada. Però la veritat és que la gaudeixo molt. Aquests casos sempre em toquen la fibra. Cas 017. Mort d'animal de companyia. A vegades poden ser 5 minuts, a vegades és una hora, però sempre arribem on ells volen arribar. Fa una mica de fred, no, aquí? Tu, Ted, vols dir que ho entendran? El què? O sigui, tot en general. I la mort dels animals de companyia, la gent no s'ho prendrà malament, s'estima... Què va? És que no vull que es pensin que no ens ho prenem en sèrio, saps? Va, què va? Va, som-hi. Hola. Què tal? Nosaltres som Gilligan Dionisio. i el Pol Toro i som RP. I bueno, doncs això és una mica si jo fos un peix. I us hi esperem. Som-hi.